Avis, pares, fills i aquestes coses. L'últim poema que llegirem va de... Els que em coneixeu sabeu que m'agraden 3 coses. Unes s'expliciten al títol del poema: bars, trens, potser més subtils, i un tercer que ja endevinareu. Hi ha poemes que te'ls penses molt i tota la història, però hi ha poemes que sorgeixen com un llampec, que dic jo, que són poemes que surten amb un plis-plas. I alguns d'aquests surten en un bar. I alguns d'aquests poemes que surten amb un llampec en un bar resulta que surten a partir d'una conversa de 2 tipus que van... 2 tipus senzills que van fent els seus carajillos. Això és veritat, Jo estava allà, però no el meu cafè, i va sortir aquest poema. Com sempre ja veureu que pessimisme, i al final, una espurneta d'esperança. Bars i trens. Aquí, en aquest bar, algú parla de l'eterna revolució que ha d'arribar però no arriba. Romant a la prestatgeria de dalt de tot, dins el pou, l'altar dels licors exòtics. El meu tren nocturn tampoc arriba, i jo, en aquesta andana freda, espero un senyal de vent, un xiulet, un llum, una engruna petita d'abrils que posin la lluna al seu lloc, un viatge amb tentacions d'amor i somriures de sud. Espero un horitzó, un tren obert de llum i ales, amb un bar com aquest, on homes i dones parlin de la imminència, ara sí, d'una revolució que ara sí va obrint-se amb rumor de nit, de tren, de bar.